un 77%. És l'ocupació mitjana que han tingut els equipaments turístics de la Garrotxa entre juliol i agost. Des de Turisme Garrotxa fan un bon balanç de les xifres, ja que es troben 2 punts per sobre de les de l'estiu passat. Per tant, és un increment que valorem positivament, perquè un 2% ja comença a ser un increment molt positiu, i sobretot ja quan estem en aquestes franges que estem per sobre del 70%. Per tant, és molt difícil anar sumant cada vegada tants visitants més. Benvinguts a les notícies. En aquesta recta final de l'estiu, el sector turístic recull dades de visitants de la comarca. Avui en coneixerem algunes de les més destacades, però l'actualitat també ens porta a Ridaura. Identificats 3 menors com a presumptes autors de diverses bretolades la matinada de dissabte a diumenge. Van trencar retrovisors d'una desena de vehicles privats i van causar diversos danys a l'escola del municipi. I l'Ajuntament d'Olot ha destinat un pressupost extraordinari per combatre l'eruga del boix en aquells equipaments, emplaçaments municipals més afectats, com ara el Parc Nou, la Moixina o el Parc Atlètic dels Tossols. Utilitzen insecticides químics, biològics i trampes amb feromones per a les papallones. I coneixem el cas també de Fernando Moreno, veí d'Olot, que farà el Camino de Santiago en bicicleta des d'Olot en el marc del projecte Kilómetros de Felicidad. Per cada quilòmetre recorregut, una joguina acabarà en mans d'un infant. Té el suport de Creu Roja i Euromàster. Dissabte va sortir d'Olot en direcció Santiago de Compostela. El repàs de l'actualitat d'avui comença parlant de turisme. La Garrotxa tanca la temporada d'estiu amb bones xifres. Els establiments turístics han arribat a un 77% de mitjana entre juliol i agost. Els equipaments de turisme rural són els que registren una millor ocupació, fregant el 100%. Aquest estiu s'han tornat a superar les previsions d'ocupació turística a la Garrotxa. Són especialment les famílies les que visiten la comarca durant els mesos de juliol i agost, atrets per la tranquil·litat i les possibilitats que els dona el patrimoni natural garrotxí. De mitjana hi dormen entre 4 i 5 nits. Segons les xifres recollides per Turisme Garrotxa, la millor ocupació la registren les cases de turisme rural, amb un 93%. Les segueixen els apartaments, càmpings i cases de colònies, que superen el 80%. Els hotels i les pensions, per la seva banda, arriben al 77%. Aquesta és precisament la xifra d'ocupació mitjana, 2 punts per sobre de la de l'any passat. Per tant, és un increment que valorem positivament, perquè un 2% ja comença a ser un increment molt positiu, i sobretot ja quan estem en aquestes franges que estem per sobre del 70%. Per tant, és molt difícil anar sumant cada vegada tants visitants més. Durant el mes d'agost també s'han superat les previsions, arribant al 85% quan es preveia fregar el 80%. Aquest fet confirma la tendència de les reserves d'última hora. Pel que fa al perfil de turista, es divideix en 3 segments gairebé igualats numèricament: catalans, visitants de la resta de l'estat espanyol i turisme europeu. Holandesos, francesos, inglesos, són públics que cada vegada més estan descobrint la Garrotxa, que van vinguent i que any rere any ens van sortint que són un públic fidel i que van repetint i que ens van mantenint unes dades d'ocupació i de demanda per venir a la Garrotxa molt altes. També s'ha registrat, tot i que en menor mesura, l'arribada de turisme nord-americà i israelià, que a poc va descobrint la Garrotxa. I en successos, identificats 3 menors com a presumptes autors de diverses bretolades dissabte a la nit a Ridaura. Van trencar retrovisors d'una desena de vehicles privats i van causar diversos danys a l'escola del municipi. Diumenge al matí, diversos veïns del poble van ser els primers en detectar que havien estat víctimes d'actes vandàlics durant la nit. Van trobar-se desperfectes en edificis públics i cases particulars i una desena de cotxes amb vidres i retrovisors trencats en diversos carrers. Els fets haurien tingut lloc entre les 3 i les 4 de la matinada. També els Mossos de seguida van venir, i entre la investigació dels Mossos i la col·laboració dels veïns es va poder anar acotant tot el que havia passat i també poder identificar les persones que avui han fet tenim ja la notificació de Mossos que ja s'han inculpat, i a partir d'aquí Mossos ja seguirà el procediment que han de seguir. Encara avui es poden veure els danys més importants a l'escola Lluís Castells, que aquests dies es prepara per començar el nou curs. Així va quedar després del pas dels vàndals a l'entrada del centre, la bústia rebentada i el plafó informatiu trencat.
Avui l'alcalde s'ha reunit amb la direcció per avaluar els danys i posar la denúncia. Des de l'Ajuntament doncs, hem fet una llista per avaluar el que són danys en espais públics, principalment a l'escola, i de canalitzar la informació de manera que els veïns que s'han vist afectats doncs, sapiguessin que havien d'anar a posar la denúncia a títol individual doncs, a Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra han confirmat que hi ha tres menors identificats com a presumptes autors dels fets. Han obert diligències contra ells i els han citat a la Fiscalia de Menors. El consistori riudarenc espera que els autors dels desperfectes paguin pel que han fet. I el Club Skate Olot demana a l'Ajuntament de la ciutat l'ampliació i la millora de les instal·lacions del parc d'skate. El club va denunciar el mal estat d'algun dels mòduls a través de les xarxes socials que poden resultar perillosos. L'equip de govern va respondre a les demandes durant el darrer ple del consistori i van assegurar que destinaran recursos per mantenir l'espai. El Club Skate Olot reclama la millora de les instal·lacions del parc de la ciutat. Assenyalen que l'espai ha quedat obsolet i que és reduït pel nombre d'usuaris. Doncs dades les circumstàncies de que estan incrementant molt el nombre de nanos, se'ns fan petites les instal·lacions, no hi cabem, i se'ns estan mal deteriorant seriament, d'una manera que algun xaval pot prendre mal, també en algun cas. El parc es va inaugurar per les festes d'altura d'ara fa 6 anys. Des del 2011 l'Ajuntament ha anat reparant els mòduls de fusta. A l'últim ple del consistori, l'equip de govern va assegurar que estan al corrent de la situació i que s'invertiran recursos per mantenir la zona. Hi ha algunes fustes que estan podrides i que són una cosa més de base. Llavors, justament he encarregat amb el tècnic no?, de que pugui valorar l'arranjament d'aquesta instal·lació i posar-hi un número i a veure de poder solventar, si més no, de tenir en condicions el que tenim. Des del club proposen ampliar la zona aprofitant l'espai de bicicletes inutilitzat del costat. Per la seva banda, el consistori ha respost que no contempla engrandir-lo. I a Olot mateix coneixem Fernando Moreno, un veí que farà el camí de Santiago en bicicleta des de la capital garrotxina pel projecte Kilòmetres de Felicidad, que repartirà una joguina per cada quilòmetre que faci. Ho farà a través de Creu Roja i Euromaster. Fernando Moreno va conèixer a través de Creu Roja la iniciativa solidària Kilòmetres de Felicidad d'Euromaster, per la qual donen una joguina en benefici de Creu Roja per cada quilòmetre que recorre qualsevol usuari registrat al web www.kmsdefelicidad.com. Des de llavors s'entrena cada dia per complir el somni de recórrer el camí de Santiago des d'Olot fins a la plaça de l'Obradoiro. Dissabte va sortir. El camí a Santiago per aconseguir juguete para que Euromaster darà a Cruz Roja para los niños que no pueden tener nada. Por el motivo que es, por esos niños que no pueden tener nada. Y al final son más kilómetros y regala sonrisas a niños, eso es muy bonito. Y vosotros en Cruz Roja estaréis acostumbrados a ver niños y gente sonreír por cosas que hacéis bonitas y esto pues van a... Son 20.000 niños, 20.000 niños, o sea, imagínate 20.000 sonrisas. El día que se repartan los regalos hay 20.000 personas pequeñitas sonriendo en España. Lo va a escuchar hasta Donald Trump y se volverá bueno. Pues sí, si pudieran haber 25.000 sería mejor. Pues, pues mira, nos ponemos tú y yo y a correr y a darle zapatilla. Fernando Moreno farà 1.400 quilòmetres que es convertiran en regals solidaris i Raúl Gómez complirà amb els 2.000 en tot l'any. Qualsevol usuari que registri pot aportar la seva xifra de quilòmetres fets a través d'una fotografia, que per petita que sigui la xifra, significarà un regal per a algun nen. I a Medi Ambient, la Comissió de Seguiment de l'Eruga del Boix ha impulsat més tractaments per lluitar contra aquesta plaga asiàtica que ja afecta molts punts de la comarca. L'Ajuntament d'Olot, en concret, ha destinat un pressupost extraordinari per combatre l'eruga en les ubicacions municipals més afectades, com són el Parc Nou, la Moixina o el Parc dels Tossals. L'eruga del Boix segueix portant mal de caps arreu de la Garrotxa. La plaga va fer reunir fa dues setmanes la comissió de seguiment presidida per Josep Guix, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Olot. Els tècnics del Consorci Sigma van corroborar que l'eruga del Boix ja afecta pràcticament tota la comarca i que en els últims dies s'han detectat vols massius de la papallona que indiquen que l'insecte pondrà els ous a les fulles dels boixos per darrera vegada aquest any. Per seguir combatent aquest insecte, l'Ajuntament d'Olot va aprovar un pressupost extraordinari de 6.000 euros destinats a tractaments per fer front a la plaga. A la capital garrotxina, les zones més afectades són la Moixina, l'estadi d'atletisme o el Parc Nou.
El consistori ha aplicat sobre el terreny diversos tractaments per estudiar quin és el mètode més efectiu. Utilitzen insecticides químics, biològics i trampes amb feromones. Tenim dues possibilitats. Una és amb un sistema ecològic, amb el Bacillus thuringiensis, que és un producte de contacte, i un altre que és un producte sistèmic, que és més químic, que entra dins a la saba del boix i, per tant, quan l'oruga mastega la saba, doncs es mor. Això és una possibilitat que dona bastant de resultat. Una altra és amb oli de parafina tractar el boix, perquè aquest oli el que fa és afogar l'ou i per tant no pot eclosionar l'ou i no neix l'oruga. La comissió de seguiment de l'oruga del boix recomana als particulars amb boixos afectats que s'adrecin als tècnics municipals o als seus centres de jardineria habituals, per tal d'aplicar el tractament més necessari i adequat en cada cas. Segons la comissió, l'hivern jugarà a favor de l'erradicació de l'oruga del boix. Si es donen glaçades constants, les baixes temperatures podrien ajudar a acabar amb la plaga. Ha arribat el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem de la Unió Esportiva Olot, que juga demà contra l'Alcoià en una nova eliminatòria a partit únic de la Copa del Rei. El partit serà a les 7 de la tarda, coincidint amb el tret de sortida de les festes d'altura. L'equip demana el suport de l'afició per igualar la gesta assolida la temporada 83-84, quan es va arribar a la tercera ronda de la competició. Els expliquem en uns minuts. Fins ara. Tornem amb els esports. La Unió Esportiva Olot juga aquest dimecres contra l'Alcoià una nova eliminatòria a partit únic de la Copa del Rei. Serà a partir de les 7 de la tarda, coincidint amb el tret de sortida de les festes d'altura. L'equip demana el suport de l'afició per igualar la gesta assolida l'any 83-84, quan es va arribar a la tercera ronda de la competició. Arriba la primera jornada de festes d'altura i la Unió Esportiva Olot convida a gaudir d'una copa, concretament la Copa del Rei, que torna a l'estadi municipal 4 anys després de la darrera participació de l'equip al torneig del CAO. Després de superar l'Olímpic de Xàtiva als penals, aquest cop els de Martín Posse s'enfrontaran a l'Alcoià, amb la il·lusió d'arribar a la tercera ronda. Només una plantilla olotina ho ha aconseguit, la del curs 83-84, i els futbolistes actuals saben que un bitllet per a la següent fase és l'avançada de jugar contra un equip que disputa competició europea. És un objectiu molt ambiciós perquè sabem que la Copa, si passes alguna eliminatòria, té premi, un premi molt i molt gran, que crec que la ciutat no ha viscut mai i tenim moltes ganes. I per això la importància del dia demà per aconseguir passar una altra ronda. L'equip vol començar bé les festes d'altura, però espera que el seu inici no impedeixi l'assistència massiva de l'afició a les grades de l'estadi. Bueno, sabem que aquestes dates aquí a Olot hi ha moltes i moltes activitats a fer i el partit coincideix amb alguna d'elles i prou importants. Però bueno, animar els aficionats que s'arribin al camp perquè creiem que és una oportunitat única i l'equip necessita el recolzament del públic per superar un rival de tanta entitat com és l'Alcoià. No? Suposo que vindrà gent al camp i això ens donarà un plus més per intentar superar el partit. El partit començarà a les 7 de la tarda i prèviament s'homenatjarà a la plantilla que la temporada 66-67 va disputar l'eliminatòria de descens a segona divisió contra el mateix Alcoià. Més de 150 persones van veure diumenge com el sènior femení del Club Bàsquet Olot guanyava el júnior del Barça al Pavelló Municipal d'Esports. Era l'última prova de la pretemporada per les olotines, que es van imposar per 65-44. El sènior femení del Club Bàsquet Olot va tancar la pretemporada amb una victòria sòlida davant el filial júnior del Barça, el Barça Club Bàsquet Sant Feliuenc. El partit va començar igualat, però amb domini de les visitants, que tancaven el primer quart amb resultat favorable d'11-13. Les olotines van capgirar el marcador abans del descans, fent pujar el 29-26 a l'electrònic. L'equip liderat per Werner Esteller va començar el tercer quart fent gala del seu millor joc, amb bona defensa i contraatacs efectius. L'últim període començava amb un avantatge de 12 punts de les locals. Les olotines encara van poder ampliar la distància al marcador, tancant el partit amb el 65-44 definitiu. L'últim partit de la temporada ens ha servit de molt. Hem incorporat el planter de baix dels juniors que ens han vingut a ajudar. Ens ha anat molt bé, teníem un planter de... teníem 6 jugadors del sènior, amb baixes i lesions que hem patit avui. Ens ha servit per
per donar aquestes últimes pinzellades per estar a punt el dia 7 que juguem aquí a casa contra el Sant Lluís d'Esbert. Un bon partit del Club Bàsquet Olot per acomiadar la pretemporada. Ara ja toca pensar en l'inici de la Lliga del Grup 2 de Primera Catalana, que tindrà lloc dissabte 16 de setembre a 5:45 a casa contra el CB Sant Lluís d'Esbert. El Xocopà tornen a fer sonar la seva música per festes d'altura. Aquest dimecres, a partir de 11:45 de la nit, al final, oferiran un concert on presentaran el seu últim disc, Engruna i Grumoll, un recull de les millors cançons del grup, on hi afegeixen un tema inèdit i una cançó en recordatori d'en Pam, membre original del Xocopà. Torna al Rock Bacó. Dimecres a 11:45 de la nit, els Xocopà enceten les nits de festes d'altura amb un concert al Firal d'Olot, on es podran escoltar les cançons mítiques del grup garrotxí, si Déu vol. Contents, ara sí, perquè en una entrevista que ens vau fer no fa gaire es deia si ens feia gràcia tocar per festes, i vam dir que ens agradava molta mandra, però ara, com que diuen que demà plourà i segurament no haurem de tocar, doncs molt contents. Precisament i aprofitant l'esdeveniment, el Xocopà treuen un nou disc. Es tracta d'Engruna i Grumoll, un treball que recull els temes més destacats de la trajectòria del grup, reunides ara en un sol disc. De totes maneres, els seguidors del Xocopà també hi trobaran sorpreses. Al final hem agafat el Ja estem en cinta, més cançons que hi havia en recopilatoris, més un tema inèdit que es havia gravat en l'any que vam fer el Sardines Bordes, més un realment un tema nou enregistrat aquest mes, passat aquí a Olot, que és una cançó que dediquem amb el nostre company i baixista en Pam. Són coses esparses d'aquí d'allà, són les engrunes que han quedat de diferents discos així de col·laboració amb altra gent, hi havia el Fum de Celtes, hi havia les cançons d'Olot, hi havia cançons que estaven així desperdigades, que eren com engrunes, i algun grumoll que hem trobat per allà al mig. La portada del disc segueix la línia de les anteriors obres dels garrotxins. Aquest cop l'encarregat és l'artista Quim Domena, que s'ha basat en la imatge d'obertura de treballs de dos grups destacats del rock. És un orgull fer la portada del disc pel Xocopà, però bé, com que és un grup molt intel·ligent, em van encarregar que els hi fes la portada, i ho vaig acceptar perquè són una gent que paga molt bé. El disc es podrà comprar al mateix concert i posteriorment es trobarà en alguns dels comerços olotins. Neix el Premi Marçal Casanovas, un guardó que homenatja la figura del destacat polític d'Esquerra Republicana i pretén reconèixer el treball dels garrotxins a favor de la llengua catalana. La distinció l'impulsa Esquerra Garrotxa, que ha obert el termini per proposar candidats i donarà a conèixer el guanyador el proper 12 d'octubre. El passat mes de gener va morir l'olotí Marçal Casanovas, un polític destacat d'Esquerra Republicana. Diputat al Parlament en tres legislatures diferents, va destacar per la seva fermesa i dignitat per defensar la llengua catalana a la mateixa cambra política. Una convicció que venia de lluny. Casanovas va decidir defensar la llengua en l'època de la clandestinitat, però sense amagar-se, com quan va substituir un professor de català en el franquisme. Aquest senyor va dir que no els volia fer les classes perquè ell tenia botiga, però que sí, el que podia fer era des de darrere del taló de l'Orfeó dictar les classes de forma com oculta, de forma anònima, en els alumnes que estarien a l'altra banda del taló. És clar, vist el despropòsit, el meu pare va dir, bueno, jo tinc gramàtiques de quan era estudiant, les faré servir i ja les faré jo. Per aquest motiu i arran de la seva desaparició, Esquerra Garrotxa vol recordar-lo premiant els col·lectius o persones que han treballat per la defensa i difusió de la llengua catalana. El fet de triar la llengua catalana és perquè doncs, era una de les seves grans motivacions. Ell va viure una època molt complicada on calia mantenir aquesta llengua perquè nosaltres la poguéssim utilitzar com ho fem ara amb tota normalitat, i malgrat això, des de la gent d'Esquerra, que són lingüistes com en Pere, com la Meius, doncs noten que encara ara l'ús social d'aquest català amb molts joves, no pas potser aquí a la Garrotxa, però també per en altres llocs, doncs aquest ús social doncs és molt baix. La formació ha obert el termini per proposar candidats al guardó fins al proper 29 de setembre, mitjançant el correu electrònic hola@ercolot.cat o la pàgina de Facebook del Premi. Posteriorment, un jurat de 5 persones decidirà el guanyador, a qui s'entregarà el reconeixement en el marc de la Festa de la República, que organitza el partit i que enguany tindrà lloc a Besalú. El premi serà simbòlic, una peça original creada per a l'ocasió pel fill de Marçal Casanovas, l'artista i escultor Claudi Casanovas. Música.
Fem un cop d'ull al temps abans d'acabar. La situació per aquest dimarts ve marcada per un notable augment de l'estabilitat. Segons el pronòstic del servei meteorolog.com, es preveuen temperatures més altes i, sobretot, les màximes. La calor tornarà a ser protagonista al migdia i a la tarda. A partir de demà, però, el temps es complicarà degut a l'arribada d'aire més fresc que vindrà acompanyat d'un augment de la inestabilitat. Podrien caure ruixats abans del migdia i també a la tarda. Com cada dia, el nostre home del temps, Roger Soler, ens ampliarà aquest pronòstic d'aquí uns minuts. Abans, actualitzem titulars. La Garrotxa tanca la temporada alta d'estiu amb bones xifres d'ocupació. Amb un 77% de mitjana s'han superat en 2 punts les de l'any passat. Les cases rurals gairebé han registrat la plena ocupació amb un 93%. El perfil de turista que visita la comarca és majoritàriament familiar i de l'estat espanyol. Identificats 3 menors com a presumptes autors de diverses bretolades la matinada de dissabte, diumenge a Ridaura. Van trencar retrovisors d'una desena de vehicles privats i van causar diversos danys a l'escola del municipi. L'Ajuntament d'Olot ha destinat un pressupost extraordinari per combatre l'eruga del Boix en aquells emplaçaments municipals més afectats, com ara el Parc Nou, la Moixina o el Parc Atlètic dels Tossols. Utilitzen insecticides químics, biològics i trampes amb feromones per a les papallones. Fernando Moreno, veí d'Olot, farà el camí de Santiago en bicicleta des d'Olot en el marc del projecte Kilómetros de Felicidad. Per cada quilòmetre recorregut, una joguina acabarà a les mans d'un infant. Ho farà a través de Creu Roja i Euromàster. Dissabte va sortir d'Olot en direcció a la plaça de l'Obradoiro de Santiago de Compostela. És tot per ara. Poden seguir les notícies d'última hora a través del Facebook i el Twitter d'Olot Televisió o bé mitjançant el web olot.tv. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició. Què tal? Molt bon dimarts. Demà comencen les festes d'altura 2017 i tothom pendents del temps i del cel, de la possibilitat de ruixats i tempestes. Ho hem anat anunciant a les xarxes socials i ara mateix els hi expliquem. Sobretot demà, dijous a la tarda i dissabte a la tarda seran els dies amb més risc de pluges i de tempestes a la capital de la Garrotxa i en altres municipis. En general serà una setmana variable d'absència de calor i de nits fresques i divendres podria ser el dia amb menys risc de precipitacions. Per tant, aquesta imatge durant les tardes serà el denominador comú segurament aquí a la capital de la Garrotxa. Fotografia d'arxiu que ens capta amb el Xer Badosa. Demà al matí ja estarà ennuvolat o mig ennuvolat. Aquest és el mapa de cimos que els hem preparat, ambient una mica insegur. Pot estar ja més carregat a les zones de muntanya de la Serra Transversal, cap a Bracons, també zones altes de la Vall d'en Bas, de Riudaura o de la Vall de Bianya, on pot començar a caure alguna gotellada o algun ruixat a mig matí, mig dia, o començar a tronar, sobretot en zones de muntanya. De moment al matí, a Olot encara no. Estarà ennuvolat, mig ennuvolat, estones de sol i clarianes, però la tendència és que els núvols vagin guanyant terreny. Al migdia ja comenci a tronar, abans de dinar fins i tot les primeres tronades que guanyaran extensió i guanyaran pluja a mesura que avanci la tarda vespre. S'espera una tarda vespre inestable, com veuen, núvols compactes, amenaçadors a tot arreu i risc molt elevat de tempestes, de pluges i de xàfecs que cauran de forma extensa a la majoria de municipis garrotxins. Poden caure amb força, poden caure més de 20 litres en menys de 30 minuts i poden acumular fins a 30-40 litres a prop de la Serra Transversal o de la Vall d'en Bas i pot ploure fins ben entrat al vespre nit, per tant, unes quantes hores de pluja i especialment com més a prop de la Vall d'en Bas i també a Olot, a les Preses, a Riudaura, a la Vall d'Hostoles, a ruixats i tempestes seran més irregulars, més anàrquics, no deixaran tanta aigua, a Santa Pau, a la zona volcànica i en punts de la Baixa Garrotxa. Temperatura sense canvis, seguim amb aquest tarannà de nit fresca i de migdia suau. Mínimes d'11 a 13 a 14 graus, màximes de 23 a 25, 26 graus. Totes per sota dels 30 graus al migdia. Tronades, xàfecs i tempestes. Aquest dimecres, a partir del migdia, la resta de comarques de Girona poden guanyar extensió geogràfica, poden guanyar intensitat a mesura que avanci la tarda. Començaran a l'interior, al Ripollès, a la comarca d'Osona, Serra Transversal, a l'Alta Garrotxa, i s'aniran estenent i propagant a mesura que avanci la tarda vespre cap al prelitoral gironí. Algunes d'elles poden arribar fins al sud de la Costa Brava.
L'abans de pronòstic, el que els hi dèiem, dijous i dissabte a la tarda, ruixats i tempestes, que poden ser més o menys extenses, menys probables com més a l'est i com més a zones baixes. Divendres seria el dia amb menys possibilitat de ruixats. Això no vol dir que caigui alguna gota, serien fenòmens més aviat puntuals, nuvolades de tarda. Per tant, divendres el dia que encara aguantarà del tot. I temperatures a ratll els pròxims dies. No sembla que hagin de venir calorades. És bona notícia després de l'estiu que hem passat. Déu-n'hi-do quin estiu de suar que hem tingut aquí a la Garrotxa. Sortim a l'exterior i repassem fotografies de les últimes hores. Nuvolositat variable, ahir capvespre Olot, dia ahir mig ennuvolat amb algunes tronades a la Serra Transversal, imatge des de la Vall del Corb al volcà Racó, mig ennuvolat, força carregat, fotografia amb el Sir Badosa, ens desplacem a Sant Cosme. Intervals de núvols, sobretot en zones de muntanya, algunes clarianes a la plana d'Olot, més fotografies a mitja tarda, hostalets d'envàs veien com creixien nuvolades, Serra Transversal, Puigsacalm, Santa Magdalena, a la banda usonenca queien alguns ruixats, algunes tronades que no ens van afectar directament, intervals de núvols, cel blanquinós, des del Pla de les Preses, mirant cap a Santa Magdalena, imatge de Pere Carré, i ens acomiadem amb aquesta imatge de Fèlix González, de Sant Joan les Fonts. Demà al matí ja podrem tenir aquest celatge, ennuvolat o mitja ennuvolat, a partir del migdia, ruixats i pluges que aigualiran una mica el primer dia de les festes d'altura. Que vagi molt bé, fins demà.